Talaiots. Hi ha un racó de la marina que té mon cor encativat, ullastres vells i soledat i carres secs d'aguda espina. Entre els ullastres centenaris, qualque bordall de magraner va d'assoliu en la recer, ses flors roents com encantaris. Parlant de roc d'una paret, talment armats que fessin guarda, aguaiten punxes de donarda, que mai doblega vent ni set. I uns talallots allà escampats en llur decrèpita ruïna, pel sec terrer de la marina, semblen osams mal soterrats. La ment es perd dins la foscor. Qui mai dirà com fou la vida d'aquella genera extingida pel temps remot de l'antigor? Un negre corb que l'aire bat, el talaiot son vol atura. D'un alt cairell de roca dura, un mot d'enigma s'ha esbombat. Misteriós, l'ocell en dol, ha dit un mot d'estrany llenguatge, i fuig el corb. I aquell paratge roman més mut i més tot sol.